Aquí tenim el menys, aquí tenim el que no han fet, el que haurien d'haver fet i no han fet. Aquí es visualitza clarament que totes les seues polítiques sempre van destinades a afavorir els més poderosos. Les seues polítiques sempre van destinades a afavorir els de sempre. I que aquí, en este díptic, amb aquestes fotos, es veu de manera molt clara, molt transparent, que les polítiques del Partit Popular deixen sempre de banda la sanitat, la cultura, les infraestructures per a tots i la possibilitat de que tinguem, com hem dit tantes vegades, la felicitat de tots els dies. Avui estem aquí per a presentar les promeses incomplides del PP, allò que no diu el PP, allò que no ha fet, allò que el grup parlamentari de Compromís, els nostres diputats i diputades, Mireia Mollà, Mònica Oltra, Enric Morera i Josep Maria Panyella, han reclamat en les Corts estos 4 anys, perquè han reclamat un tercer hospital metropolità, han reclamat les escoles públiques presentant 64.000 firmes a les Corts Valencianes, han reclamat moltes actuacions que el PP ha votat en contra i per això diguem que la senyora Castedo té molta cara. La senyora Castedo té molta cara quan ell s'atrevís a reivindicar el Palau de Congressos, quan el senyor Alperi, a banda d'estar 4 anys fent la siesta en les Corts Valencianes, ha votat reiteradament en contra de tot això que diguem així i més coses, com la rehabilitació de los silos de Sant Blai. No n'hi ha dret que tornen a presentar a la ciutadania un programa electoral carregat de mentides, que tornen a presentar promeses que venen repetint des de l'any 95. Ja està bé de voler enganyar els ciutadans. La realitat és que la Generalitat Valenciana, el govern del senyor Camps, ha marginat sistemàticament la ciutat d'Alacant. I nosaltres, front a això, el que diem és que Alacant és important, que Alacant mereix quines infraestructures que ens fan falta, mereix quines promeses que el senyor Camps, quan ha vingut així, ens ha dit que va fer, se complisquen. Perquè si no, arriba el descrèdit de la política. El descrèdit de la política arriba a la corrupció del Partit Popular i a aquestes promeses que cauen en fum i que continuen 4 anys més repetint als ciutadans que ho van a fer. Ho van a fer, han tingut 15 anys per a fer-lo i encara no ho han fet. Per tant, que no s'indigne tant la senyora Castedo i que faci la seva feina d'haver reivindicat i haver defensat aquesta ciutat, que és el que no ha fet. I per tant, té molta cara la senyora Castedo apareixent ahir dient que ella va defendre els interessos d'Alacant davant de la Generalitat Valenciana. És mentira perquè no ho ha fet. I el senyor Camps és el pitjor president que han tingut esta ciutat, perquè és el president que més ens ha marginat a la ciutat d'Alacant, a les alacantines i als alacantins.